de Neus Sabater Vizcarra. L'alcalde li fa entrega d'una placa commemorativa en agraïment per ser la pregonera de les festes majors. El pregó de la Festa Major de Gandesa ha estat marcat per l'accent femení de la física Neus Sabater, qui ha reivindicat el paper de les dones científiques molts cops invisibilitzats. Perquè dones n'hi ha, el que passa és que doncs, a vegades no ens anem a conèixer prou, no? Llavors, penso que una figura com la meva pot ajudar al fet de que les noies joves se sentin interpel·lades i si els agrada la ciència doncs s'hi puguin dedicar, com he fet jo. Sabater té una llarga trajectòria en el món científic. De fet, va ser finalista l'any 2020 al Women's Innovator, un premi de la Unió Europea per al foment de la dona científica. Ara forma part d'Hipatia, una expedició al desert de Utah per estudiar les condicions de vida de Mart, basant-se en la similitud geològica del terreny. Arrel del projecte Hipatia, que ha sigut un projecte que hem fet de 7 dones catalanes que han anat al desert de Utah a fer una missió especial relacionada amb l'espai, han pogut donar a conèixer més el perfil del que és la ciència en femení. L'alcalde de Gandesa, Carles Luz, ha remarcat la figura de Sabater i la seva extraordinària trajectòria com a dona científica. Un essencial és que és una persona vinculada aquí al municipi de Gandesa, com bé deia, per part del seu pare, una persona que ha tornat a Gandesa, a les seues arrels, en la qual cosa pues, la fa mereixedora d'este honor de fer el prego de la Festa Major 2023 i després pues, bueno, una persona que té una trajectòria extraordinària, una persona reivindicativa, una persona que ara mateix està desenvolupant la seva tasca professional però també està fent la reivindicació del paper de la dona al món de la investigació. Per tant, són una sèrie d'elements que el que fan és ajudar que enguany pues, tinguéssim l'honor, els gandesans i les gandesanes, de que ens faci el prego. La Festa Major de Gandesa durarà fins al 4 de setembre i tindrà actes com la dansada, la truitada o el gran piro musical.